Quan parlem de teatre podríem estar també parlant del teatre com a una ferramenta, com una eina per aconseguir alguna cosa. N'hi ha moltes utilitzacions del teatre com una ferramenta, però així anem a anomenar les 4 bàsiques. La més òbvia és la utilització del teatre com una eina de transmissió cultural. El teatre, indudablement, ha sigut utilitzat durant tota la nostra història per a passar la nostra cultura d'una generació a l'altra. El teatre podria ser una eina també d'ensenyament. Pensem, per exemple, en els vells filòsofs grecs que anaven per ahir amb els seus alumnes i feien classes. I aquestes classes, que estaven en molts llocs distints de la ciutat, eren també unes xicotetes classes teatrals. El teatre es podria utilitzar també, el teatre i el contar de la ficció i del conte podria utilitzar-se també com a propaganda. Recordem, per exemple, el teatre que es feia durant el franquisme o les pel·lícules i tota la indústria cinematogràfica que va construir Goebbels en Alemanya durant el Tercer Reich. La quarta forma d'utilitzar, per exemple, el teatre com a ferramenta seria per a l'entreteniment. N'hi ha altres formes també, n'hi ha altres possibilitats que el teatre ens brinda com a ferramenta. Podria utilitzar-se, per exemple, per a la integració social, es podria utilitzar com un vehicle d'evolució moral i espiritual de la persona mateixa, o, per exemple, els actors i els directors i la professió l'utilitza també com una ferramenta d'investigació sobre el propi fet teatral o la teoria teatral. Per tant, el teatre podríem dir que és com una navaixa suïssa, és una ferramenta multiopcional que ens brinda un gran ventall de possibilitats d'actuar directament sobre la nostra realitat, de contar la nostra realitat o fins i tot de canviar la nostra realitat. I donat que és una ferramenta, jo diria que hauríem d'utilitzar-la.